Bé, què diu? Que ja heu fet el paellonet i tot, saps? Bé, però això no és la qüestió avui. La qüestió és quan ja s'han acabat els platerets i la paella, tant, que la gent està d'ahí, mira el que ha quedat, no ha quedat pràcticament res, ara l'ha ficat ja remullat. Qui limpia el paello després? Perquè així no queda ningú ja. Tots s'han fartat, s'han plenat lo que és l'estómago, s'han tirat un rot al final i han dit, ai, sí que estava bona. Però quan han pegado ya de que ja no quedava arròs i estàvem arreplegant lo que era el paelló, o sea, jo ho ha dit, ai, jo me'n vaig al vàter, que no me trobe bé. L'altre ha dit, ai, jo me'n vaig a la fira, al cine, ha dit un altre. Ai, jo me'n vaig a casa, que ahir vaig treballar, t'ha dit que reposar la paella pa demà. Malas hombres, xai. Han així com si foren un grapà de coloms, tal? Quan vas a un arbre i pegues una palma i fas... I sento els coloms volant. Qui limpiarà el paellonet? Jo el limpiaré. Així, a rascar i el que menys ha menjat de tot, està? Què diríem? Per què? Perquè al fer la paella i al traure els plats sempre és el pringat que ha de limpiar el paelló. Malas sombras, i este paellonet que jo sàpiga no cap així dins en lo que en la vajillas. M'ha caigut a terra i tot. Veus? Premio doble. Ara limpiar lo que està en el piso. I el spool machine, que diríem així en Alemanya, tat? El limpiaplatos. I sa gent mala sombra que li dona terror limpiar un paellonet, a veure si feu turnos en la familieta, tat? I els amics, que sempre som els mateixos pringats els que tirem mà de limpiar el paelló. Ai, és que ell fa paelles bones. Clar, ell fa bones paelles, però després n'hi ha que limpiar-les, tat? I així heu eixit tots com coloms, com sangrantana algú del vinet que s'ha fet, que veus, no queda vinet, i s'ha eixit per la porta com una sangrantana. Jo és que no m'aclaris a fer res més, clar que no t'aclarisses. Un altre diu, és que jo no tinc gràcia per limpiar, clar que no tens gràcia, tu no tens gràcia per res. I els gordos que s'han sentat així a menjar el socarrat i a menjar en paelló, i això s'han pegat a fugir en taxi, saps? Per si acas. Bé, per la pròxima vegada, a veure qui limpia el paellonet. Tat, d'ací de vosaltres, qui és el pringat? Qui limpia el paellonet? Bé!